Avui és un dia molt trist. Molt trist, molt trist. Ens ha deixat. Ens ha deixat. Ens ha deixat el carnaval. El carnaval ens ha deixat. Sí, ens ha deixat. Ens ha deixat. Ai, hem d'enterrar la sardina. Aquí, aquí la tenim en homenatge, que és la que vam fer. La sardina. I ara us preguntareu què ha passat amb la faldilla. Què ha passat? Jo us ho explicaré dintre d'una estona. Famílies! Benvinguts de nou al nostre canal. Nosaltres som la Mar i l'Aurora i el Colombino, que ens acompanya d'estrella invitada. Sí, sí, t'acompanyo! Hola! T'acompanyo! Doncs, si sou nous per aquí, benvinguts! Si passeu per aquí, benvinguts! I si ja sou de tota la vida, benvinguts també! Avui anem a explicar l'enterro de la sardina! Amb aquí va el seu altre. Ai, espera, que m'he deixat una cosa. Un moment. I que abans de començar, encenem l'espelma. Ja està. Ja està. No passa res. Ai, quina pena. Anem a explicar els orígens. Avui ens acompanya la doctora Aigua Clara, especialista en tot i res, que ens ve a parlar... En tot. I res, que ens ve a parlar... En tot. I res, que ens ve a parlar de... El... De l'enterrament de la sardina. Amb què? Amb el costumari, nena, el costumari català. Procedeixi a explicar. Procedeixo. A veure, que trobi la pàgina. Aquí. Dimecres de cendra. És el primer dia de Quaresma. Les gens amigues de la folga el tenen com el darrer dia del Carnestoltes. Això fa que el dia d'avui es confongui. I com ja ens explica la doctora Aigua, què fas? Desperta! Què passa? Estàvem explicant que la doctora Aigua Clara ens ha dit d'on procedia aquesta tradició. És molt fort. Molt, però ja ho explicarem després. De moment tenim una sardina que anava a ser enterrada. Que vau fer una manualitat de sardina amb la seva faldilla, què passa que aquí no la té? On està la sardina amb la faldilla? Txan, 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 txan. Doncs, aquí. De sardina. Amb faldilla. Amb faldilla. Doncs resulta... Resulta... Que quan els nostres pares eren petits, el 1950... Allà com pel segle XX, així. Una cosa així... Doncs no feien sardines d'aquest tipus no. Així. Agafaven una arengada. Perquè és la sardina seca. Aleshores, li posaven la faldilleta, la posaven mona i se n'anaven a Barcelona, al parc de Montjuïc, a enterrar la sardina i fer un berenar. Que ara t'explicaré una cosa. A casa nostra, la sardina se la berenaven. No l'enterraven, no. Se la cruspien. Es diu que enterraven alguns plats així de fang com per saber exactament quin era el lloc on havien anat a berenar i tornar-hi l'any següent. Heus aquí la sardina. Però escolta, què? Pregunta! Pregunta! Com pot ser que s'enterri una sardina si és l'estrella? La sardina, la sardina. És l'estrella de la Quaresma. Explica la llegenda... Diuen, és una teoria... Les males llengües. Les males llengües. Diuen que es veu que la sardina, quan deien la sardina, no es referien a la sardina. No. Es referien, es veu que li deien la sardina a l'espina dorsal del porc. I aleshores aquesta espina dorsal del porc és el que enterraven per simbolitzar que s'acabava la carn, nens, que carn... 40 dies, res. Que això, en totes les religions, hi ha una època de... De... Ayuno. De ayuno. De operación bikini. Vale. Aleshores, si us agraden aquests temes, ens ho podeu deixar i podem anar explicant altres tradicions d'altres llocs, d'altres pobles i d'altres cultures. I si us interessa o us agrada, podem fer... Allà està. I si us interessa, podem explicar més coses sobre el costumari català, que és el que tenim aquí, i que hi ha mogollón de tradicions nostres. Doncs, abans d'acabar, Aurora... Digue'm. Que estic aquí i em feu cas. Escolta, Colombino. Que li has explicat un bicho de la sardina. És que és molt fort, Colombino. Que sí, és molt fort. És molt fort. I no sé, no estic aquí esperant.
Es veu que aquesta tradició tan catalana, tan nostrada... Ve de Madrid! Que fuiti! Que fuiti! Mira, te'n pots un lluny, que fuiti! Com t'ha quedat el cuerpo? Aquí. Què diran els catalans de pro ara? Ai, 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 ai. Els hi deurà tambalejar així. Que fuiti! Ai, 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 ai. I fins aquí el nostre vídeo d'avui, que parla sobre el dimecres de cendra, l'enterrament de la sardina i la fi del Carnestoltes. Hasta aquí el pescado vendido. I mai millor dir. Que no hem dit. Darle like. Subscribiros. Toca la campaneta. No tinc campaneta. És igual. Ah, no tinc campaneta. Bueno. Fins una altra. És que no teniu campaneta. Sí, que l'altre dia tenim una. Que és el que vaig fer servir. Pues no la teniu, eh? Però ja no està. No s'ha posat. Ja no us